no hi ha dubte que la comarca d'Osona, des de diferents entitats i col·lectius, haurà estat una de les més participatives a la Marató de TV3 i haurà aportat una bona quantitat econòmica als més de 7 milions d'euros que es van recaptar a la Marató d'enguany. La delegació d'Osona de l'Associació de Diabètics de Catalunya va participar molt activament en aquesta marató amb un acte molt entranyable que es va celebrar aquest dissabte, dia 12 de desembre, a les 5 de la tarda, a la plaça Major de Vic. La intenció era fer un gran cercle blau a la plaça Major de Vic, al voltant de l'arbre de Nadal. Un cercle blau com a símbol de la unió de tots en la lluita contra la diabetis. I aquest somni va ser una realitat. Per aconseguir-ho calia reunir moltíssima gent que fes el donatiu per adquirir un globus blau i una espelma. Unes espelmes que van servir per configurar el cercle i uns globus que es van enlairar al punt de les 6 de la tarda. Des de les 5 de la tarda ja hi havia una gran activitat a la paradeta de l'Associació de Diabètics de Catalunya, de la delegació d'Osona. Tothom inflava globus amb la col·laboració del personal del Consorci Hospitalari de Vic i del projecte Nemo. El cercle s'anava configurant a mesura que passaven els minuts i la imatge de l'enlairament de globus val a dir que va ser molt entranyable. I amb els globus es van enlairar també els desitjos de tots els participants que aquesta marató ajudi a fer un gran salt en la investigació i la millora de la diabetis. En total es van recollir 1.223 euros, un import que se sumarà a tots els donatius que han aconseguit les diferents delegacions de les ADC i que es farà en un únic ingrés a la Marató. Canal Taronja dedicarà un especial Arrels a aquest acte i les imatges de l'enlairament de globus les podeu veure ja també a la web de la Marató de TV3. Aquests globus.